Pues que és el pas solidari pel càncer i fa pable, perquè són les festes de Mare Déu dels Àngels i ha de fer pable, i per això ho fem. Fa molts anys. Conta, fa... de què se soparà avui? Avui de pambali. Pambali encimada. I beile, a tope. Ho fem molta feina per preparar aquest sopar. Oh, procurem fer tot el que parem. Sí. I tu m'ho has dit que ja no ets... No, no, jo vaig dimitir l'any passat per problemes personals, però estic con la col·laboració, quan me la piden, puc ajudar a echar una mano, la echaré sempre que pueda. Avui, en particular, és el sopar solidari que fem per recollir tot el que podem per donar a l'Associació Espanyola en contra del càncer. Com bé vos ha comentat abans, Nepepi fins ara havia estat la presidenta. L'any passat ho va deixar per ètics motius, però sí que en guany ella, desinteressadament, ha ajudat en tot el que ha sabut i més. Ens ha anat molt bé, nosaltres, l'Ajuntament, tenir tota aquesta gent, totes aquestes dones que ens ajuden. I res, i ara esperam la gent que ens omple les taules, repartirem el pa amb oli, farem un pot de ball i entre tots mirant si col·laborem i de cada any més receptar per tot el que sigui una bona obra, una bona acció, com és en aquest cas, ajudar a tota la investigació per combatir aquesta malaltia. I això de que en el programa m'ho sortia a les 8, sopa a la fresca a les 8, s'ha retrasat? No, s'ha retrasat. A les 8 començaven els xeremies. Hi ha hagut de les 8 fins a ara 8 i mig, han començat a prop d'això, i els xeremies per convocar la gent, perquè vengin, però el sopar sempre s'ha servit i se servirà a les 9. Se ha preparado un pamboli que lo traen ya montado desde Campos. Hacen un buen trabajo. Luego, pues el ayuntamiento ha traído el pan, el agua y el vino. Y ensaimada. Y cuéntanos, ¿para cuántas personas habéis preparado? Pues este año está pobre la cosa, porque normalmente hacemos para 500 y este año no sé si llegaremos a 350. Y cuéntanos un poco, ¿qué hay en la bandejita esta para el pamboli? Pues en la bandeja tiene jamón serrano, jamón york, queso y camembert. Y luego tiene dos tomates de remeller, dos de estos de aceite y sal. Y unas olivas, no sé si traerá este año, cada año trae olivas. Y después de postre, ensaimada. De postre, ensaimada. Ah, y hay vino y agua para que nos emborrachemos. Hola, es que somos tres y entonces tengo que llevarlos a todos. Y hay que colaborar con el cáncer siempre, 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 siempre. Es lo que... A ver si ya lo quitan todo y la enfermedad se va a repuñar. Acalorada. Guapa, ¿eh? Acalorada estoy. Sopa a la fresca, que la millor, que ja tocava aquesta zona també, i per una bona causa, per la lluita i aquesta associació que fa tan bona tasca. I bueno, jo crec que amb aquest puesto emblemàtic, amb aquesta calor que fa i una llentada que hi ha per esquerrat, millor puesto on podem passar, que és hora baixa avui, és aquí, amb tota aquesta gent. Així que sopar, pa amb oli, gent, música i festa. I sobretot, acció solidària.